nostra excompanya, que es va quedar amb Alison Gray, dels Gray de Westford. Després li va comprar el seu sogre l'edifici del costat, per construir un edifici anomenat Cyberman. Era protesta, va per actuar, no per la meva actitud. Fan venir que passa amb el teu cor i els somnis que perseguir. Soc la mà de tot això, i ballant penso el que em pensi. Són felices festes. Pagueu! Saps que més del temps curat i la teva paraula ajuda a tu. Proposo un pla, per què no pagueu? Faré una solidaritat alternativa, destina aquest pla. Somnis posem, realitat-se, estudi interactiu de l'art, digital, virtual. Morió al lloguer. Si us porta així, que viureu aquí, si em feu un petit favor. Sí, Comenceu a morir que cansaré la protesta. per què no li poses tu una denúncia i proves la poli? Ho sé, ja estan declarats. Però els meus sostres pareixen que no fem un escàndol. No pots acabar amb nosaltres sense un escàndol i el anar a veure fàcil que és la vida per la tele, Benny. Somieu amb la gravar? Tindreu allò per fer. El somni va fer sospirar. No us feu sense pensar-hi, penseu. Veureu com ens treballa de vocal. Fos que la tots ho pagarem. L'empresa farà despeses i treball. Només a canvi que no protesteu. Home, fieu. Aquesta tia li fot el puta. O drogues pures, o arrestada de tot. Em recorda que aquesta tarda una cosa. No cal que el veu, però bueno. No us preocupeu que lluita per la solidaritat. No cal que us estigueu gaire, totes. Jo no puc, no puc, no puc. Per què? Estic d'humor. Per què?